Por fin hasta aquí, tío. Truco o trato. Va, Billy, pasa, que ves tal, cabrón. Mira. Ei, què passa, Billy, tio? Ja que estamos a Billy, què vols? Carmenets? Va, tios, comencem a fer aquesta merda, que ja que Halloween ja estem tots, doncs... Jo passo, tio. No? Jo passo. Va, tio, doncs, comencem. Hòstia, tio. Pareu de fer broma amb aquestes coses. Ja, pareu. Perquè jo no he sigut tio i no he fotut ni el dit. Però si a més és que no he dit ni la frase. Va, tornem a començar i no fem el tonto. Tio. Va, deixa de fer el tonto, tio. O sigui, mira, ho tornem a fer i ja està, vale? Va. Iuretis incospecum... Veniat quisquam latus. Billy? Joder, tios, jo passo de putos jocs. Billy! Joder! Billy, tio. Ets tu? En sèrio, digues alguna cosa. Tio, t'estàvem esperant perquè Halloween mola, tio, i volíem passar amb tu. No entenc per què tens aquesta actitud. En sèrio, treu-te la màscara. No, en sèrio, tio Vi, és que ja estic cagat, o sigui, portem mitja hora esperant-te, arribes tard, no hem començat a veure perquè t'estàvem esperant. I ens ho pagues així, tio? O sigui, és que a nosaltres també ens agrada Halloween, tio. O sigui, no ets l'únic que li agrada i no ens hem disfressat. I a tu, tio, des de quan t'agrada disfressar-te? No, tio, en sèrio. O sigui, és que m'estàs deixant... Vaja, ens estàs deixant... De veritat, tio. Fes-me el favor de treure't la màscara perquè estan passant coses molt rares. Tan Halloween, podem celebrar la castanyada, collons? Joder, tio, us heu triomfat, no? Que cabrons.